que havia de ser la crònica del nou disc dels Pets que farem. El que passa és que em sembla que serà la crònica del disc que no serà mai, perquè falten 15 dies perquè ens trobem, perquè vagi jo al local a ensenyar les cançons i no en tinc cap d'acabada i totes les que tinc me semblen bastant horribles. Les cançons no acaben de sortir, només hi ha trossos i bocins. Tinc un estribillo, que li dic l'estribillo maleït, que m'agrada molt, però no tinc, només tinc l'estribillo. Llibres d'artistes que respecto i llavors pues, els hi copio els acords. A vegades surten idees, a vegades no. A vegades te'n dones compte que ells són bons i tu no. La llibreta amb idees de cançons i m'apunto rodes d'acords per no oblidar-me'n. Llavors l'estribillo maleït, per exemple. Me tinc una que xiulo. Què faig? Xiuliu com el cul, ja ho veieu, no? En tinc una que és en italià, que es diu Bisogno. T'amero, dame tutti quanti piedi volte la qua. Però no, no va així. És que no me'n recordo gaire. Fer-lo l'agost, l'agost més calorós dels últims 25 anys, i tu aquí tancat com un gilipolles, tota la gent a la platja, i suant com un porc, fent cançons. Bastant patètic tot plegat. Quan hi ha una roda d'acords que m'agrada, el que faig és... Sobre això, abans que canti el tio, jo hi faig una melodia al damunt, saps? Del que jo faig fins al que surt del disc hi ha moltes diferències. El que faig jo és com una llavor molt primitiva i molt primària. Sóc jo tocant amb la guitarra i llavors el que fa la resta del grup és polir-la i com diria el meu company Jordi Picazo, desvulgaritzar-la una mica. Mira! Ara, ei! Proveu micros tots. Som-hi! La reacció de quan escoltes les cançons per primera vegada, te quedes una miqueta sorprès, no? Són cançons que a vegades, de com Lluís les presenta, com acaben en el disc, la cançó és la mateixa, però el vestit, podríem dir, canvia el 100% a vegades. Realment eren esbossos de cançons. Entre tots sis vam treballar-hi.
a mesura que les vas escoltant, doncs vas descobrint una miqueta, cançó per cançó, i comences a donar una miqueta les teves idees, no? Jo el que em miro de fer és buscar el que està de més o de menys, o sigui, mirar la part xunga, no? A més, és una de les poques oportunitats d'or per fer-li mal al Lluís, on més mal li fa, no? Aleshores, això no es pot desperdiciar, s'ha d'aprofitar. Tot i que les cançons siguin de Lluís, doncs, jo crec que hi ha un tros de cada un dels membres del grup, ells tots treballant en la mateixa direcció. Per mi és la part més xula d'estar en un conjunt. Escolta, encara que em punxis al mateix lloc, t'ho deixen vindre d'abans. El Musiclan va ser una experiència nova per nosaltres. Gravar Musiclan és una experiència per qualsevol músic, jo crec que brutal. I la veritat és que era un gustàs veure tothom com treballava, de quina manera, i... El personal d'allà és de puta mare. Records com el Jordi. Una veu tendra i senzilla endolceix el teu camí. Hola. Vale. I sóc que tinc per fer memòria, em pots fer molt de cas o gens, però record d'aquesta història. Una retirada a temps sempre és una victòria. Temps que no canto, crec que vaig deixar de cantar el Fruits Secs. Retirada la va començar a cantar en Lluís i llavors un dia que es va fotre malalt... En Lluís s'acostuma a posar malalt sempre en el procés de preproducció, sobretot els nervis i tot plegat. I aleshores jo li vaig dir a Brad, doncs, si vols la canto jo, que aquesta cançó és meva, l'he fet jo i doncs diguéssim que la melodia me la sé bé, no? Ei, Joan, me gusta mucho tu voz. I tu podies cantar esta canción. Pero tienes un problema, tú tienes que decir a Lluís. Podríem dir Lluís, clar, va dir, hòstia, me fot un dia malalt i ja me foteu una cançó en l'aire, no? Bath Blues. Aquí ja estàs guai, és amb aquesta que estàs com una miqueta massa lambrusquita. Només un palet de xorn. Digue'm. Què vol dir això? Quan veu el que li queda, el got se'n va escales avall. Que li queda de què? El noi que li queda. Collons, va. Pues no, no. No? Pot ser el que li queda. Quan veu el que li queda de vida, saps? És poc clar. Primera tornada. Mira, són diferents.
que tu necessites... No, perquè si no, és impossible explicar una història tan llarga si no utilitzes una tornada com a estrofe. Va aprendre la llengua estones. Aquesta N sobre. No. No, aprendre, si poses al darrere la llengua, la N és reiterativa. Aprendre el que t'indica és que em va aprendre la llengua del poble, d'aquest poble. Ah. Explico. Aquesta N és marge, això. Volaria que en comptes d'Extremadura fos un poble extremenyo que rimés amb sota. Minnesota, tio. Rota, ronda, ronda. On té ronda? Ronda Madara. Però bueno, pot ser andalús, també. Que, per exemple, que fos el meu veí de sota és un bon jan recent jubilat que va néixer a Rota. És una rima d'aquestes que no és totalment correcta, però cola de puta mare. És que aquesta història que ara m'has explicat tu, a mi no m'acaba de convèncer. Vale. Però... Si tu vols acabar bé, tu, sí. Jo tot ho acabo, jo mato el dolent i tu el salves. Tu sempre acabes amb un rotllo una miqueta més positiu. En la meva versió, valoro més o prioritzo que ell va combatre i insisteixo en el tema que ell era un antifeixista. Vale, i tu però... i fots doncs... els sentiments al mig que... Vale, doncs fota-ho així en plan combatre-ho, però busca que rimi, falten dues síl·labes. M'explico? Bueno, l'estudi és un... És un hàbitat que a mi no me resulta gens agradable, en general. Tot ha de sonar perfecte, has d'afinar, has de tocar bé, el rellotge corre... El que passa és que amb aquest disc ha canviat molt, i tot això. Va ser una experiència molt maca. La veritat és que estem molt contents. Ens hem passat bé, és un estudi molt, molt relaxant. És un estudi rural, podríem dir, no? O sigui, no sonaven motos ni res. Record del fill gran mort pel cavall mentre el petit esmorza into l'herència i oli racial al noi i sortit fatge ni volent ni amb res al cap és brut a fotent canya es fa per si ho That was, I was trying to make many crossfades like this. Just the computer was saying, I can't because you've already got two or three crossfades already. And I can't crossfade a crossfade. Yeah, right. It's the outro. He's just... És una persona que ve de Nashville, que ve d'Estats Units, i desenganyem-nos. Ells se van inventar aquesta música que fem. Però és que a part és un tio amb molta inquietud, que aposta per nosaltres i que va creure en nosaltres, tot i tenir altres ofertes de feina al seu país. És un gamberro, el Brad. Fa molt paper d'entremaliat en l'estudi, no? Et proposa coses que d'entrada dius, però què diu aquest home? Per exemple, anar a l'estudi i a l'hora d'aixecar dir-te, avui, ara cantaràs una cançó. Vés a cagar, diu, vull esmorzar i... Sí, sí, a Bocins de Tuma va fer això per aconseguir que la veu l'estripés una mica. No tinc aquesta veu tan maricona que tinc. Doncs ell volia que cantés diferent, no? Vaig reflexionar i vaig dir, vinga, va. I em va fer cantar i, sense saber-ho, va fer que aconseguís cantar al final de Bocins amb aquesta veu així desgarrada i estripat. Que després em diré que no sé com la faré, aquesta veu, perquè com que toquem a l'una de la matinada... Sí, sí, és el que deia ell, és una miqueta gambarreta en aquest sentit, no et diu tota la veritat. I com que tu estàs tancat allà a la peixera i ell està en el control, estàs com una mica aïllat, allí nerviós, i ell, per tranquil·litzar-te, et diu, tu vés fent. Ves, que nosaltres ja anem aquí. Sí, tu no pateixis. Compte, diu, ja pots venir a escoltar. Sí!
Venga, escuchamos. Okay, we'll listen to this take. Which take? It was a rehearsal, no? I didn't record that. La veritat és que treballar amb ell és tot un honor per nosaltres, per tota la trajectòria que ell té, no?, al seu país. Ell té uns estudis allà, que és on treballa habitualment, que es diuen Àlex de Grit, i va haver la possibilitat d'anar-hi amb ell, perquè era anar a casa seva, mesclar amb una taula i amb uns equips tècnics que ell controla, no?, perquè viu i treballa allí, no? En el personatge o què? Ah, bueno, no sóc jo, de fet, el personatge. Hola, què tal? Passeu, ensenyaré l'estudi. Doneu la veu que tinc de rana, Gustavo, però és que estic encostipat, eh? Mira, aquests són els famosos estudis Alex the Great, a Nashville. Passa, passa'm. Passa. És molt bonic, tot això. Veus, aquí tenim el porxo, com si diguéssim, i és on passem les estones. Aquí hi ha les cadiretes per fer una miqueta la migdiada, aquestes coses que has de fer tant en quant. Aquest és com si diguéssim la part habitable de l'estudi. Això, doncs, hi ha aquí la tauleta, on fem els esmorzarets. Sofà, molt important, el sofà. Aquí s'hi pot dormir, de fet, jo dormo aquí. I la meva habitació és aquesta. Veus, home? Passeu. Aquí fot unes sobades de colló de mico. Bueno, aquí hi ha la merdada meva típica, jo tot arreu em vaig de una miqueta de desordres i no em sento bé. Si vull esmorzar, aquí tinc la cuina, me tiro així i agafo el plàtano. Això sí, el ratolí no se l'ha menjat abans. El més important, sobretot, avellanes de... són de Reus. Podrien ser de Constantí, però bueno, són de Reus, què hi farem? Ah, són de la selva? Sí. Perdó, són de la selva. Avellana de Reus posa aquí. Passa que els de Reus, que tots fan veure que és seu, l'aeroport també diuen que és seu, és de Constantí. De fet, aquest estudi és bastant mític, perquè aquí han enregistrat músics molt importants, des dels Pets fins a... bueno, també Lluís Gavaldà ha vingut aquí, i, no, bromes a part, aquí és on s'han enregistrat els últims tres discos del Yo La Tengo, el Cotton Mather, Shazam... Que nosaltres hem vingut aquí a fer mescles només, doncs no l'hem fet servir gaire. Potser el més bonic d'aquest estudi, a part de l'encant que té, és la quantitat d'instruments impressionants, amplificadors que tenen super vintage. Allí hi ha un Fender, Vox, Ampeg, lavabo per cagar, i el Pink Pong, que és bastant important a l'hora de fer una miqueta de relaxament. Ara està fent la colla, comencem a fer la colla ara. Però bueno, quasi que anem allà a mirar-ho com ho fa. Veniu, veniu. Sembla una mica la casa dels famosos, això, eh? Perdoneu que em moqui, eh? Però estic molt encostipat. I aquí és on hi ha l'estudi, pròpiament dit. Estem fent un documental. Ah. Què? Okay. I'm explaining to the camera what the thing is about. I thought you called me a fail. Well, actually, I did. That's all I got. I aquí els diferents punts d'escolta. En aquest és un dels millors. L'altre que també mola molt és aquest. Escoltar el disco així i agafar. De pas, doncs, fas la migdiada i quan te pregunten si està bé el disco, dius, sí, està a puta mare la cançó. I bàsicament el que fem és, jo m'assec allí, al costat del brat, i mano a mano fem una mica les mescles de les cançons. Jordi Picasso's motif in the chorus. Na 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 na. I miss it too.
Okay. I think that it's really far away. Okay. Bueno, la feina de mescla és una feina potser la més feixuga de totes i la que pateix més el productor. El productor es passa les primeres 3, 4, 5, 6 hores equalitzant cada instrument. Llavors, quan hi ha una espècie de premescla clara, és quan entra l'artista. I entraves, escoltaves una mica el que t'ensenyava ell i sobre aquesta base anàvem opinant. Is there any percussion in this song? Did you put anything? Tambourine and shaker. And on the solo, conga. Hmm. It's panned to the right and it has vibrato. Wow. Okay. Come on, baby. Let's do this. Come on, baby. Do the twist. Take me by my little hand and go like this. The feeling of the song when I hear it, just the first time, is that, like, the same way that in the other songs I like it because it's not really produced, that everything is like dry and there. With this song I get the opposite feeling. Maybe just after the solo you feel that? No, I feel it the whole song. At the beginning? See. Okay. Well, let's look at the first half of the song then. We'll make the first half right. Mm-hmm. And then we'll build the second half. Try it later? What do you think? Yeah. Let's go one more second later. Yeah. Look at this.
Coronilla, no me la filmis, eh? Que... Yeah. Kill Bill. Kill Tarantino. Kill Tarantino. Kill George. Is it silent? There's no sound, right? Yeah, yeah, there is sound. Ara parlaré dels instruments que hi ha. De fet, el que és més aviat és com una casa museu, perquè tot el que hi ha aquí són instruments increïbles. Piano, per quan me venen ganes de fer cançons, jo sé tocar molt bé el piano, podia fer moltes cançons en vibràfon, però no tinc temps. L'organillo. El més guapo és aquest, però. És que un orgue és com un moble i, curiosament, està fet a Worcester, Massachusetts, que és on vaig estar vivint jo una temporada. El més xulo d'aquest orgue és que toques una tecla i l'altre es mou també. Et fa l'octava directament, veus? Coses molt curioses, com pianos de joguet. I a part d'això, hi ha més coses encara, mireu. Una Fender preciosa de 12 cordes. Aquí hi ha un Rickenbacker exactament igual que el que tenia el Fallon al principi dels Pets. Això només ho havia vist jo a les pel·lícules. Això, amics, és un Gibson Thunderbird. Només per tenir això jo ja aprendria a trucar al baix. Que estem bé aquí? Una cosa molt típica és allò que veus a les pel·lícules, quan surten les pel·lícules de policia als Estats Units que beuen aigua, doncs és la veritat, eh? Aquí. Hola, què tal? Mira, no, estem aquí perquè aquest és el meu edifici preferit de les rodalies de l'estudi, i ho és perquè m'encanta el títol que té. És una fàbrica d'hòsties. Aquí fan pa per combregar. Allò que t'afrenies quan feies la comunió que quedava sempre ferrat al paladar dalt de tot, doncs és aquest. I fan pa d'hòsties. El més bonic és el títol de la fàbrica, perquè és... S.M. En anglès vol dir sadomasoquista. Estem davant de l'única fàbrica d'hòsties sadomasoquista, ja no de Tennessee, sinó dels Estats Units i jo diria que del món mundial. Ara anem a filmar una mica per aquí fins que vingui algú de fora i ens foti quatre hòsties. No, no, jo a Nashville no hi havia estat mai i va ser una experiència bastant curiosa, sí. Vaig fer molts amics, la majoria d'ells ratolins, i també vaig disfrutar una mica de lo que era la ciutat i l'ambient aquest que té de bressol de la música, del country and western, els honky-tonks. Aquí, com se fa la foto. Ara sí que no me la faig. Maco, maco, eh? Hola, què tal? Què tal? Estem aquí a Nashville. Tinc una galipàndria de caldeu. A part d'això anem bé, eh? Mira, aquest edifici d'aquí es li diuen Batman, a veure si adivineu per què. Impressionant, eh? Filma el col·lega que canta, que és un personatge. Hi, Mom! Hi, Dad! Hi, everybody! Welcome to Nashville, Tennessee! Passada, no? Quan és això? 800.000 peles. 3 milions i mig de peles, val? Aquesta és la que vull comprar jo.
Filma aquesta telecasta vermella, que igual me la quedo. This is an emo. This is from Japan. This is for $12.50. We do it for $8.05. One of the first ones to get them here in the States. A really nice guitar. It's a Japanese guitar. It's Japanese. Resulta que és japonesa, tu. Toca't els ous. També té collons, eh? Que m'agrada dir una que és japonesa. Pues més cara que les americanes. Eh que sembla que la sàpiga tocar? La tornem a posar en altres mateixos o què? Sí? Jo sóc molt Manasses, eh? I no entro a cap a l'Other Stores, but we didn't see anything interesting. And this was the first one we saw it. I like it. He didn't want to get one that was just a normal... He thought that the white was kind of cool because it was like, you know, just white. It's classic. Yeah. It really is. I think it's very cool. I like it. Bàsicament es passàvem 12 i 14 hores tancats a l'estudi. Fins que arriba un moment que a vegades per cansament dius, bueno, ja està bé. Ready to me. El Brad t'ha canviat el so, en el sentit que és una persona que venia a l'assaig a l'hora de fer la preproducció i sempre et proposava un desafiament. El que més et sorprèn del Brad, com inclús composa 4 o 5 coros a la vegada que s'adapten perfectament i ho està fent en el moment, directament, gravant-ho. Collonut! És repugnantment por. Jo crec que és l'hombre música. Té un sentit de la música que a nosaltres ens sobrepassa. I li tenim molt d'admiració i molta enveja, perquè és d'aquells tios que ho toquen tot i tot toquen bé, saps? Aquest paio agafava qualsevol cosa i la tocava la mar de bé. Fins que aquella cosina la va tocar també i ben bé que la va deixar, escolta'm. D'aquí dues horetes fotrem el camp. Han estat dues setmanes molt intenses, però molt ben aprofitades. I ara res més, ara ja esperar tornar cap a casa i a veure si a la gent li agrada tant el disc com ens agrada a nosaltres.
ràdio és, està... Bueno, saps la història. Mm. És estiu, mm-hmm. perdó, és hivern, i tens enyorança de l'estiu. Aleshores és com si tinguessis 14 anys i si heu vingut aquí d'excursió, vale? Has vingut a la platja amb amics i us ho esteu passant bé. En honor a la veritat, hem d'agrair a Carles Fargas, que fa les fotografies i que cada any es van superant. Jo m'hi discuteixo molt, sí, però, que digues la veritat. Però el fruit és positiu. El fruit és molt positiu. Em vas a parar, es m'entén. Sí, positiu. Ara, això d'anar a la platja a fer fotos al bo de l'hivern no ho farem amb més discos, perquè portem més hores de platja cara de fred sí que, fèieu, que l'estiu. I aquesta, escolta'm, Lluís. La creativitat l'està perdint i la col·loquen els artistes, lo ves, no, el nen? Hi ha una creativitat, dice, no, com si jo no estigués. No, clar, és que saps? És aquest... Jo no us diré mai, ja no, posa't així. No, és que és aquest home. Fargui! Vaig tapat! Vaig prou tapat! Vinga, aquí mateix... No, sobretot actitud de ombros cap amunt, no? Allò fred, no? Fot fred. Joan, aquesta cara te mataria. Cara de fred, tio. Collons, però això no és cara fred, això és cara capullo. No fotis. Cara de fred, no us dic cara de fred. Vinga, va. No! Escolta'm, simpàtics, cara simpàtica. Baixa el front, va, que no se't veu que portes bufanda. Vale, la boca tancada, cony, rient, vale, molt bé, això està molt bé. Ja tengo bien el pelo después del gorro, tío. Joan, me cago un dent, aquesta cara que em fots no estic pintat. Un moment, va. No te'n veu algú allò al voltant, va. Vinga, va. Però Mariposón o no? Sí, això de saltar ja ho vas fer l'altre. Està bé o no? Ho faré una paella així. I jo m'ho estic fent. Parece el Lute, chato. Escolta'm, perdona una cosa. Sentats per terra, que en voleu alguna? Segur que no us voleu sentar aquí a terra. No. Senteu-se algú? Joan, senta't. Treu això, treu. No, em faig ni una més. Espera, que li faré la foto perquè la veig. Va. Escolta, fem algú per terra. Aixeca l'avi. Digue'm. Sí. La història va per aquí, vale? Però com es corre caminar? L'altre és jugar al cavall fort. És jugar... Bueno, a veure... Tres pares de 40 anys jugant al cap de... Pues per què no? Però això, caminant no et funciona, tio, no té cap gràcia. O sigui, és més el joc de córrer... Ale! Ale! Corrent! Cap aquí. Aneu-me a tocar l'aigua. Ei! Cap allà i cap allà. Ja que esteu aquí, tireu cap allà, també. Sense tocar cossos. Vinga, correu. N'hi ha un que es diu... Joan, em sembla que és aquest carrer d'enfront, perquè, a veure, m'ha dit que tenim que anar a l'avinguda Prat de la Riba. On teniu? Al Segre, al Segre, al Segre. Tu no li digues res, que Joan Reig te porta al Segre.
cacauets i un bitter. Ja no ve. Ja m'ho vaig veure tots els primers 40 anys de la meva mare. Això està sonant ja, eh? Amb un escolta. Bona. Una cosa de tenir els convidats que tenim avui a l'estudi és que no t'has de matar a fer una presentació. Aquest Pau, que no es queda a la trinxera, és el protagonista del primer èxit del nou disc dels Pets. Lluís Gavaldà, Joan Reig, bon dia i benvinguts. Hola, bon dia, moltes gràcies. Bona hora. Els Pets, avui amb el Lluís Gavaldà i el Joan Reig. I aquí estan el Lluís Gavaldà. Senyor Gavaldà, bon dia. Hola, què tal? Com estem? Senyor Joan Reig, bon dia. Reig. Bon dia i bona hora. Hola, què tal? Mira, jo sóc Lluís Gavaldà i aquí tinc el meu company. Hola, què tal? Bon dia i bona hora. Bon dia, Lluís. Bon dia i bona hora. Bon dia, Joan. Hola, molt bon dia. Bones, eh? Hola, hola. Hola, som naltros. Molt bé, guapíssima. Mira, molt content de retrobar-nos. Has fet una introducció emocionant. La promoció és una de les parts més pesades. Però s'ha de fer i nosaltres mimem molt els mitjans i anem a veure'ls a tots i des de les emissores grans i potents i comercials fins a una emissora petita. Bueno, l'agost que presenteu en aquest disc és un agost més aviat hivernal. És l'agost somiat, l'agost que idealitzat, l'agost que tens al cap quan fa molt de fred, que és l'agost més bonic que hi ha, no? És demanar l'impossible, demanar el que no tens. De fet, sempre és adient parlar de pau, sobretot parlar de la pau real, de la pau que t'has de treballar al carrer, lluitant i manifestant-te, no? Acció! Pau treballa i estudia, repassa punts i llibres, sota el taulell mig d'amagat d'una petita oficina on es guanya la vida amb un contracte temporal. Pau comparteix la nevera amb dos companys de feina, un marroquí mig il·legal. I a l'habitació somia amb una gironina que viu al bloc que hi ha al davant. Pau és com la resta, quan veu molt molesta les cambreres dels locals. Però al mateix temps es mou. Però a mi em fa l'efecte que amb els anys el que hem aconseguit és que la gent quan sent el nom del grup ja no ho identifica amb el significat de la paraula, sinó que ja pensi en nosaltres. No, això que deia ell, que el nom te'l poses pensant-te que... Perquè l'ha deixat parlar si diu això que deia ell. Doncs ja ho dic jo. Digues. Vas enfadar. I així cada dia, m'entens? Nyigui-nyagui. Que no hi ha el Falling per posar pau. És potser el primer disc que hem fet en banda. Fins ara una mica el que fèiem era nosaltres, abans teníem el Marc, però aquesta vegada tenim una banda de gent jove, de músics que tenen molta frescura, moltes ganes de fer coses noves, i hem fet tanta feina com nosaltres. I tant. Amb aquest disc hem trencat una miqueta amb el que normalment feia, que és que la gent que ha estat amb nosaltres ha participat molt des d'un inici a la concepció del disc. El Marc va entrar per la gira El Respira i a finals darrere el Joan Pau també, per mitjans o més tard. Jo tocava amb en Marc, vam fer una prova, no sé si vam provar més gent. Vaig anar un dia allà, a la casa d'en Fargues, a Reus, Lluís va aparèixer que tornava de la platja, vermell com un titot, i en banyador, jo en aquell moment el coneixia. I també venia Joan Reig, que estava en una habitació del costat, fent la migdiada, i jo li veia els peus.
Ell estava tombat en un sofà i sortien els peus així per la porta. I vam tocar 6 o 7 cançons, Lluís va dir perfecte i pots venir el primer bolo i ja està. Vam buscar un teclista i un guitarrista que fossin dones entre 23 i 27, però no va haver manera. Fem tot el folding, anem del diari cap a la ràdio, de la ràdio cap a la tele... Sí, sí, perquè el meu ego encara no està prou inflat. Necessito una altra càmera encara. I aquest maquillatge ens servirà ja per la firma de disco. A veure si vas bé. I anirem allà com Berlusconi. Maquillats. Mira, venir de producció és una manera de tornar-los a la gent tot l'agraïment que ens té cap a nosaltres. Si fa 18 anys que estem guanyant-nos la vida amb això, gràcies a ells. Per tant, el mínim que es mereixen és que estiguem aquí una estona i els agitem 4 firmeres. Vindràs després per aquest cinquè. Sí, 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 està molt cool. Molt bé. Qui ve, qui ve? Quan des de petits plegats anàvem a fer mal per molt que ens arriscés. Aquest és el nostre públic principal. T'enxampàvem mai sempre al capdavant manant un líder natural brillant i sense qui és el líder? Què fas firmant allà? Soc el Robert! Allò? Allò sóc el líder. Mira quin espai me deixen, aquest parell de recades que tinc aquí. Sense principis ni dignitat, descafeïnat. Però jo, quan veniu, sempre us vinc a veure, eh? Sí. Perquè m'encanteu. Ai, sí, m'agrada. Una vegada que no estigui dit, foto, no sortim amb un cosí o... Fiu. No havia fet mai una cosa així. Perquè una cosa sí que he tingut i és que, com que el disc es diu agost, aquest agost és el mes que tenim més ple de fa molts anys. Estem pensant, del disco que ve, posar-li un mes en el qual no treballem gaire per veure si... O posar-li tots, ja. El pròxim disc es dirà 2005, i així veus que tenim feina tot l'any. La rebuda que vam tindre de tot el públic va ser molt maca. Ho hem comprovat també amb la gira que hem pogut fer aquest any, amb més de 40 concerts. Bé, la gira ha anat molt bé, ha sigut una gira intensa i molt llarga. La banda ja portava bastant temps rodada, hi ha bona onda. S'ha fet molt bona feina, així aprofito per fotre 4 vots. Jo creia que aquesta gira trobaria nòvia, tio, però què va. Ens ho vam passar molt bé, tenia la sensació que érem una banda de rock and roll, com Déu mana, cada vegada crec que patem bé, si fotem millors concerts i millors espectacles. Fem un espectacle llarg. Jo no aguanto. Sempre hem fet un espectacle de gairebé 2 hores. Quan pugem a l'escenari es costa bastant sortir-ne, perquè s'ho passem molt bé. Estenc la roba al cel obert amb ulleres de sol per no ensenyar. És que no arriba, tio. No? Espera, sí. Ara posa l'alcohol. Tampoc no salim, xaval, no? Això Florencia del medio de los chichos. Ho va deixar una xeringuilla hipodèrmica i aquesta americana em va deixar. Què et sembla, va? Estem fatal, ja. Fatal. Vull agrair al meu otorrino tota la feina que ha fet d'aquesta gira. Gràcies, otorrino. Mira, què em dius? Sí. Triomfarem o no? És avui? Demà una vegada tot el món. Sona el sol, i a més estic, m'entén molt, per a sorprendre, ara veurem el meu sol, el sol, i on vaig
La convivència amb una càmera. Un pesat, tot el dia amb la càmera al cul. Que pesat que era el tio aquest. Però després t'hi acostumes, com en tot. El principi de trau espontaneïtat, no? Perquè, vulguis que no, no actues amb la naturalitat que ho faria si no tinguessis una persona filmant-te. Però que em portes una estona i ho oblides bastant, no? Quan arribem al Carrasclet, para-ho això, eh? Ho sents? Mi no em filmis, ja que no estic d'humor. Para això, para aquesta màquina de l'infern. No filmis ara. Aquí no perquè me filmes la calva i així no vendré discos, jo. A veure si m'entens. La càmera ferrada al cul, des de Nashville, ja. No, d'abans, ja. Passat. Què em filmes? La coronilla tot el rato, no? Cabron? Nen, tu l'estàs filmant, nen. Ens segueix quan anem al lavabo, quan anem a pixar. La tinc petita, eh? No puc presumir, si no ja te l'ensenyaria de cara, eh? Esteu aquí, m'esteu coaccionant. I tot això no em molesta. Si em molestes, tenir una càmera enganxada al cul. Aquells que se t'enganxen aquí... No te'l pots treure, tio. Per treure tal, déu-n'hi-do, eh, nen? Talla ja, talla ja. Però la llarga sempre ho agraeixes, no? Quan veus el documental final, el document final, vull dir, i penses, mira, tot això, no? És bonic, perquè és com un recordatori de tot el que va passar. I en el fons aquest disc i el procés d'enregistrament d'aquest disc és una història molt bonica, perquè parteix d'un estiu calorós, amb traumes i amb pors i amb un bloqueig total a l'hora de fer cançons i una neura i que no sortirà res. I acaba amb un disc que ha agradat, que s'ha vengut, que sobretot que la gent se l'ha pres amb molta estimació, se l'ha fet molt seu, i amb una gira plena de gent que ha acabat corejant les cançons que tu paties que no arribarien a sortir mai. No? Per tant, és una història amb un final feliç. I si hi ha un document sobre aquesta història, doncs millor que millor. No? Podré explicar als nets i ensenyar-los-hi. Descamisat, si és que et fa tard, diu adéu a la colla. L'embaconat contra l'asfalt en un poblet de costa, on d'amagat l'espera darrere de l'església. Mig tremolós aquell petó que tindrà gust a sal de mar i a nit plena d'estrelles.